Hasta ahora, con sus resoluciones, con mi encarcelamiento, ustedes han decidido que yo no pueda ver crecer a mis dos hijos, a Bernat, de 10 años, y a Roger, de 4 años. Pero sea cual sea el sentido de la sentencia que acaben dictando, no van a impedir que yo les pueda dejar algo extraordinariamente valioso: la dignidad de haber defendido unas ideas legítimas y unas ideas nobles. No van a impedir que les pueda dar un testimonio, un humilde testimonio de nuestro compromiso, de nuestra lucha democrática, tenaz, incansable, apasionada, para conseguir que el día de mañana ellos puedan vivir en un país mejor, en un país libre, en una república catalana donde sea simplemente imposible que alguien pueda ser encarcelado por haber defendido pacíficamente sus ideales. Hacemos nuestro el universal "We shall overcome". Ens en sortirem, porque esta inmensa ola de libertad y de esperanza es imparable, porque la esperanza es más poderosa que el miedo, porque después de nosotros siempre vendrán más. No existen suficientes cárceles para encerrar el anhelo de libertad de un pueblo. Así de simple, así de trascendente. Acabo con unas palabras de Salvador Espriu en su inici de càntic en el temple. Él hacía una apelación que hoy y aquí vale la pena recordar. Decía: ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ara diguem, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Muchas gracias, señor presidente. Ens en sortirem. La vostra gesta solidària, anònima i exemplar, ens quedarà gravada a la memòria per sempre. Nosaltres, que hem estat ocupats, que hem perdut guerres, que ens ho han volgut prendre tot per la força de les armes, els drets, la llengua i la dignitat. Nosaltres, que som aquí perquè ells hi van ser, herois anònims que van lluitar i resistir quan no era gens senzill. Per ells, per nosaltres i pels que vindran, hem resistit i lluitat. Nosaltres, que de Salses a Guardamar encara parlem una llengua que han volgut i encara voldrien morta. Nosaltres, que volem tornar a començar i volem decidir-ho tot, tot i tot.
They stole materials, they violated human rights, they injured people. That is a crime. How long must we sing this song?
Benvolguts amics, si veieu aquest vídeo és perquè els aparells de l'Estat han decidit limitar la meva llibertat. Lamentablement, la decisió de la jutgessa ha estat privar-nos de llibertat. El vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. I tots plens de nit, buscant la llum, buscant la pau, buscant a Déu, al vent del món. La vida ens dona penes i al naixer és un gran plor. La vida pot ser eixe plor, però nosaltres al vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. I tots plens de nit, buscant la llum, buscant la pau, buscant a Déu, al vent del món, buscant a Déu, al vent del món. Mi entrega al entendimiento y a la concordia de los españoles y mi compromiso como rey con la unidad y la permanencia de España. Por los presos, por los heridos, por nuestra gente, los Jordis detenidos. Hay más represión, dan más motivos, responderemos a los golpes recibidos. Malnacidos, viva la lucha obrera, viva la república, fuera vuestra bandera. Leyes estúpidas, nos vamos fuera, somos un país, defenderemos nuestra tierra. El Estado no teme la burguesía, teme que las calles se llenen de rebeldía. Somos mayoría, nos manifestamos, ya está decidido. Nos vamos, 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 nos vamos. Marchen de aquí ya, joder, es insoportable. Nos vamos, ¿lo entendéis? Nos vamos. No puede haber diálogos si respondéis a palos. Armados, agentes armados, saqueando urnas, apaleando ancianos. Defenderemos como sea nuestros barrios. Echaremos a los perros del Estado. Estamos enfadados, ¿cómo no estarlo? La sombra de Franco todavía sigue al mando. Ni como clase, ni como pueblo. El Estado español opresor es un infierno. No he votado a Puigdemont para el gobierno, pero al menos no habrá fascismo encubierto. Todo es cierto, por eso nos detienen. ¿Te quieres quedar donde por opinar te encierren? ¿Te quieres quedar donde el fascismo nos gobierne? La democracia ha hablado, manda la gente. Manen a la gent, sempre i quan el poble avanci, tiri endavant. Nosaltres marxem, sabem el que diran. Nos necessitem sense ells, els gent més grans. Vam defensar les urnes i ara toca defensar la República Catalana. Ara és el moment, sabem que estan venint. Ojalà s'atragantin amb el 155. Força, força, aguantar sempre costa. Sortir al carrer amb espelmes està molt bé, però haurem de fer alguna cosa. I és nostra, nostra, Catalunya és nostra. Atacar l'Estat, vaga general, organitzem la resposta. No podran parar la voluntat de l'oprimit. No ens deixen en pau, no ens deixarem dormir. Els nazis s'organitzen, peguen pallisses. Estava el pacifisme, però ara hi ha ferits. Manifestacions per la unitat plenes de nazis. I per Antena 3 diuen que no som democràtics. Que el rei se n'oblidi de nosaltres i les forces d'ocupació que marxin. I d'acord amb el mandat rebut
de la ciutadania de Catalunya, constituïm la República Catalana com a estat independent i sobirà de dret democràtic i social. Dear Catalonia, I write you this note. We all saw the pictures from the day you went to vote. A military police force sent to block the people's will. In the shadow of the battens, you stood peaceful and still. Visca la República Catalana. Ni un pas enrere no passaran. Oh, it's great to see you Estelada. Ni un pas enrere no passaran. Dear Catalonia, I hope you are well. Leaders in exile, leaders in cells, but you're like a human tower, so difficult to fell. The strength comes from the bottom, like a Catalan castell. Visca la República Catalana. Ni un pas enrere no passaran. Oh, I love to hear you sing l'estaca. Ni un pas enrere no passaran. Dear Catalonia, I won't forget. You wrapped Brussels up in sunshine, in the cold and the wet. You ask a simple question, who will answer the call? An attack on your democracy is an attack on us all. Visca la República Catalana. Ni un pas enrere no passaran. Oh, it's great to see you Estelada. Ni un pas enrere no passaran. Visca la República Catalana. Ni un pas enrere no passaran. Oh, I love to hear you sing l'estaca. Ni un pas enrere no passaran. Cese del presidente de la Generalitat de Catalunya. Cese del vicepresidente de la Generalitat de Catalunya y del resto de consellers del gobierno autonómico. Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, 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 ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato invaso, oh partigiano, portami via, oh vela ciao, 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 oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh vela ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh vela ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore. Tutte le genti che passeranno, vela ciao, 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 tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fior. Tutte le genti che passeranno, vela ciao, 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 tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fior. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fior.
questa fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questa è fiore del partigiano morto per la libertà. Una querella que no se sustenta jurídicament, que en tot el redactat es refereix a fets polítics. Una querella que se centra a perseguir una idea, unes persones, no un delicte. Alerta vius, jo sé que si caiguesses, doncs anys, molts anys, massa anys et demanaven. Entre els sorolls dels cotxes del carrer i de la gent que atrafegada passa, he vist molt clar que són molts els que lluiten i que com tu calladament treballen. T'he conegut sempre igual com ara, els cabells blancs, la bondat a la cara, els llavis fins dibuixant un somriure d'amic, company, conscient del perill. Sense parlar m'has dit, tot va creixent, lluita d'avui pel demà viu i lliure, que es va forjant aquests dies terribles, temps aquest temps de tantes ignoràncies. No m'he girat mentre serem creuades, he sentit fort un gran orgull molt d'home, no et trobes sol, company, no em trobes sol. I en som molts més dels que ells volen i diuen. Aquest meu cant és teu, l'he volgut nostre. Aquest meu cant és teu, l'he volgut nostre. Alerta vius, jo sé que si caiguesses, tants anys, molts anys, massa anys et demanaven. T'he conegut sempre igual com ara. Són moments molt durs, molt complicats, difícils. Presó, exili, processos judicials, repressió. Però mai no oblideu que el futur de Catalunya el decidirem lliurement, democràticament i pacíficament els catalans i les catalanes. No oblideu.
Lamentablement, però, el ple no s'ha celebrat. El president del Parlament ha optat per un altre camí i la seva decisió l'hem de respectar. La història es repeteix i Pablo Llarena ha estat implacable i ha enviat a la presó Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, Carme Forcadell i Dolors Bassa. Shirts in the closet, shoes in the hall, mama's in the kitchen, baby and all. Everything is everything. Everything is everything. But you're missing. Coffee cups on the counter, jackets on the chair, papers on the doorstep, but you're not there. Everything is everything. Everything is everything, but you're missing. Pictures on the nightstand, TV's on in the den. Your house is waiting, your house is waiting for you to walk in, for you to walk in, but you're missing. You're missing. When I shut out the lights, you're missing. When I close my eyes, you're missing. When I see the sunrise, you're missing. Children are asking if it's alright. Will you be in our arms tonight? Morning is morning, the evening falls. I got too much room in my bed, too many phone calls. How's everything, everything? Everything, everything, but you're missing. God's drifting in heaven, devil's in the mailbox. I got dust on my shoes,
teardrops. I claim for the immediate release for all of my colleagues still in Spanish prisons. It's a shame for Europe to have political prisoners. 1, 2, 3, 4! Ara mon fill m'agafa les mans i em pregunta què vol dir rendir-se. No ho sé, fill, som catalans, no hi ha temps per deprimir-se. Pels qui van marxar i pels que vindran, per l'exili, pels que estan tancats, com uns almogàvers saltant al camp, no ens veuran agenollats. Seria per sempre, que no faríem ni un pas enrere. La seva injustícia voldran que obeeixis, però tu, companya, no et rendeixis. Però tu, companya, no et rendeixis. Companya, no
Doncs aquest crim monstruós és el d'haver volgut donar la veu al poble de Catalunya perquè els ciutadans votessin i escollessin el seu futur pacíficament i democràticament. El monstruós delicte de votar. Som gent de terra oprimida, que lluitem per la nostra llibertat. Mentre les flors són les nostres armes, gent sense escrúpols al cap ens volen trepitjar. Dracs ferotges ens amenacen, amb grosses urpes i ullals gegants, bocades de foc llencen, no respecten ni a petits ni a grans. Què és el que volem la majoria dels catalans? Tenir plena autonomia, ser un país i un estat, on el poble sigui respectat sense límits ni edat. Que la llibertat d'expressió sigui senyera, que tothom es pugui expressar, que la llengua ocupi el lloc que li pertoca i la cultura i la història siguin el repte que ens empeny a continuar. La situació es presenta incerta. Seguim esgrimint flors a les mans. Llaços grocs per la llibertat dels presos mostrem arreu, aquí i allà. Ells obliden la democràcia, aquest dret fonamental. Aquí els presos són polítics i tenim polítics exiliats. Democràcia manipulada, adaptada a la mida dels dracs. Diuen que estem en rebel·lia. Si volen el nostre silenci, a tot un poble hauran d'empresonar. Tenim sentiment de ser lliures i som més de la meitat. De vegades em pregunto si els cavallers seran vençuts pels dracs. Potser sí que flamarades i urpes podran el nostre cos ferir, però aquest cor que batega ple d'idees no hi ha cap drac, per ferotge que sigui, que el pugui fer sucumbir. Agafem-nos com qui balla una sardana, mans unides i sempre endavant. Foragitem els dracs ferotges, amb persistència i molt d'afany. Enlairem la nostra estelada, com a símbol de nacionalitat, que ens espera una nova Ítaca amb els braços oberts per la llibertat. Roses roges de sang tenyides, princesa nostra Catalunya del cor, siguis sempre benaurada, malgrat penes i dissorts. La vostra lluita és una causa justa. La independència és la vostra causa i no esteu sols. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of love. Walk on through the wind, walk on through the rain, for your dreams be tossed and blown. Al Consell li toca fer república de manera més
desacomplexada. I també de manera més lliure i de manera més segura, a l'empara dels abusos de l'Estat. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa, ai, de colors i de perfums. Heus aquí, de Blancaneus, amb Polgars i tots reporquets, el gos Anup i el secretari Emili, en Simbat i l'Alibaba, i també en Collinet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. La senyoreta Marieta, Marieta de l'Ull Viu, el rei d'Orient, Papa Noel, el Pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Oh, benvinguts, passeu, passeu, que a casa no hi falta ningú. Oh, potser si ja van a dono que tan sols hi faltes tu. També pots venir si vols, t'esperem que lloc van tots, el temps del compte ni l'espai, qualsevol nit pot sortir al sol. La valoración o no valoración sobre vulneración de derechos humanos corresponde a la Sala. ¿Fue con la misma necesidad que se utilizaron gases lacrimógenos en la localidad de Aiguaviva? ¿Le consta si se utilizaron gases lacrimógenos contra un grupo de personas que estaban comiendo delante de la parroquia de Aiguaviva, en el lugar en el que se encontraba el punto de votación? Lo desconozco. Nada más preguntas, señoría.
Eso no se produjo en ningún momento. No hay ninguna actuación de ese tipo que técnicamente podamos denominar una carga policial. on es fa seure al banc dels acusats els representants legítims i democràtics del poble de Catalunya. Per tu la lluita mai s'acaba, per tu som flames en la nit, per tu el teu somriure als llavis, per tu la força dins el pit, per tu som l'eterna tempesta, per tu encenem la foscor, per tu serem la teva herència, per tu els ulls la rebel·lió. I quan la boira espessa ens esborra el demà, en les nits fosques la veu clara, sempre que ens facin caure ens tornarem a aixecar. Present en les paraules, per tu que has sembrat compromís, per tu els himnes i banderes, per tu que mai podràs morir. Amb tu i les mans dins la terra, amb tu i el cor sempre calent, amb tu i les lliçons apreses, amb tu que sembres el present. Quan la boira espessa ens esborra el demà, en les nits fosques la veu clara, sempre que ens facin caure ens tornarem a aixecar. Hem guanyat
les eleccions europees a Catalunya amb molta claredat. Hem fregat entre tots gairebé el 50% de vots a favor de la independència de Catalunya. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share, and no one dared disturb the sound of silence. Fool said I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you. Take my arms that I might reach you. But my words, like silent raindrops, fell and echoed in the wells of silence, and the people bowed and prayed to the neon god they made, and the sign flashed out its warning, and the words that it was forming, and the sign said the words of the prophets are written on the subway walls and tenement halls, and whispered in the sound of silence. Y se nos juzga por manifestarnos, por expresar, por movilizar, por votar. Y les digo sin ningún tipo de acritud y tampoco de prepotencia y con toda la serenidad del mundo, que estoy convencido que ho tornarem a fer. Quan has tocat el cel i sents a prop l'infern, camines sense fe, sense destí, sense saviesa, fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensant aquells anhels és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tornarem
quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però cou i ens fa sentir que hi tornarem. Trencar aquest desencert comença en un mateix. Tornem a les arrels dels somnis que ens van veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però com ens fa sentir que hi En primer lugar a nuestros abogados y abogadas por su calidad profesional, por su humanidad, que ha ido mucho más allá de lo que es exigible a nivel profesional. Infinita gratitud a los miles y miles de personas que no han dejado de que nos sintamos solos en ningún momento, que nos han transmitido toda su fuerza, que nos han apoyado y que nos han reivindicado. Y aún más gratitud por cómo lo han hecho, por su activismo positivo, siempre pacífico, por alta que hubiera sido su indignación de tal situación, su apoyo en forma de miles y miles de cartas, concentrándose de manera constante en plazas, subiendo montañas, corriendo kilómetros, haciendo castells delante de las prisiones, concentrándose delante de las cárceles, muchísima gente dándonos buenas noches, sea Navidad, sea fin de año, etcétera, haciendo conciertos, cantando a pie de calle. Nunca creo que viviré suficientes años para poder agradecer tanto a tantas personas. Y gratitud infinita a mi familia, a toda. Es el mejor regalo que me ha brindado la vida. Lo dejo aquí. Ya saben lo que les quiero decir. Soc l'Eduard, un dels encausats el 23 de setembre. Aquell dia la Guàrdia Civil va entrar amb violència a casa nostra i ens acusaven de terroristes. De matinada hem trucat, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada. Que volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill que no és aquí, n'és adormit a la cambra, que li volen al meu fill. El fill mig es desvelava, que volen aquesta gent que truquen de matinada. La mare ben poc en sap de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès n'estava, que volen aquesta gent que truquen de matinada. Dies que parla poc i cada nit s'agitava, li venia un tremolor, també en un truc a Trentalba, que volen aquesta gent que truquen de matinada. Encara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llença pel finestral a l'asfalt d'una volada. Que volen aquesta gent que truquen de matinada. Els que truquen resten muts, menys un d'ells pot ser el que mana, que s'inclina al finestral, darrere xiscla la mà
conèixer la sentència i dir-vos, en primer lloc, que ens trobem bé, que estem forts, que estem serens i que estem aquí tots junts. Per tots els joves que sou al carrer, els estudiants que heu tornat a sortir per defensar la democràcia, per defensar els nostres drets, pels que heu caigut empresonats. Vull rendir-vos homenatge. Sou el nostre futur i sou la nostra esperança. Gràcies. Deien que no havien de carregar ni res, ja van avisar que no hauria de passar res en teoria. Vam anar per les primeres files, jo em vaig assentar fins que van carregar sense avisar i no va donar temps a reaccionar. Van venir tots a per mi perquè vaig ser l'únic que em vaig quedar allà. Em van donar uns quants cops de porra i se'm van posar a sobre, em van emmanillar per darrere i em van portar a la jefatura d'allà al costat. These mist-covered mountains
are a home now for me. But my home is the lowlands, and always will be. Someday you'll return to your valleys and your farms, and you'll no longer burn to be brothers in arms. Through these fields of destruction, baptisms of fire, I've witnessed your suffering as the battle raged high. And though it hurt me so bad, in the fear and alarm, you did not desert me, my brothers in arms. Són les 3 de la matinada i sortim direcció Girona, anem cap a la frontera, a la part francesa, i allà, doncs, bueno, allà ens trobarem segurament amb tot el moviment Tsunami. De buscar con los distintos grupos fórmulas para facilitar en el futuro la formación de mayorías de gobierno frente a las mayorías de bloqueo. No era això, companys, no era això, pel que varen morir tantes flors, pel que varen plorar tants anells. Potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. No és això, companys, no és això. Ni paraules de pau amb garrots, ni el comerç que es fan pels nostres drets, drets que són, que no fan ni desfan, nous barrots sota forma de llei.
i esperem, ben segur que esperem. És l'espera dels que no ens aturarem fins que no calgui dir no és això. Després que vam ser destituïts de manera il·legítima, avui prendrem possessió dels nostres escons aquí al Parlament Europeu. Sé que hi ha molta gent a Catalunya que està molt contenta per aquest tercer membre del Parlament Europeu de la nostra llista i per tant jo també estic molt i molt contenta. We were standing there on Chambers Street for all the world to see in defense of our professor Clara Pulsati. We stand against repression in solidarity in support of our professor Clara Pulsati, la nostra pensiera, la nostra professora, la nostra pensiera. Clara Pulsati. We put money where our mouth is for all the world to see in defense of our professor Clara Pulsati. For we stand against repression in solidarity in support of our professor Clara Pulsati, la nostra pensiera, la nostra professora, la nostra pensiera. Here's to Amar Anwar and Clara Pulsati, standing up for freedom and for democracy. The prisoners and the exiles must have their liberty, free to come home and join their family. La nostra pensiera, la nostra professora, la nostra pensiera. Clara Pulsati. Moltes gràcies. Que no ens rendirem? No ens rendirem. Que guanyarem. I guanyarem. Torni a casa e per la finestra
és el món que vaig estimar. I els paisatges de la tempesta, boscos cremats arran del mar. A Perpinyà cap a València, perseguint l'última llum. La meua terra comença i es dibuixa dins dels ulls. Tornem a casa, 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 tornem a casa. I en la freqüència del meu cor ressonant sense parar la cançó d'una revolta que no podran aturar. I els altaveus dels nostres cors ressonant sense parar la cançó d'una revolta que ja no es pot aturar. Bon dia, m'haureu de perdonar perquè jo això no ho havia fet mai. Normalment parlo a 25 o 30 davant. Aquesta, certament, no és la imatge que volien. Bon dia, catalans i del sud, que avui sou aquí, a Perpinyà. Bon dia als que veniu de les Illes i del País Valencià. Bon dia a totes les preses i represaliades. Us repetim una vegada més que el nostre suport és incondicional. Bon dia a tota la gent que cada vespre resisteix a la Meridiana. Bon dia als que vau caminar durant dies a les marxes de la llibertat. Bon dia als que vau ocupar l'aeroport. Bon dia als joves que vareu guanyar la batalla d'Urquinaona. Estem orgullosos de vosaltres i us necessitem més que mai. Fins ara. Fins ara. L'únic que he fet ha estat fer rap, el meu delit és ser d'esquerra, ser republicà, i crec que de moment a Bèlgica no hi ha gent a la presó per ser-ho, a diferència d'Espanya. Vells pirates em van robar i em van vendre un vaixell mercant. Minuts després em van treure del forat més cruel, trist i humiliant. Però les meves mans es van fer fortes de la mà del Totpoderós. Formo part d'aquesta generació que es va aixecar triomfalment. Ajuda'm a cantar cançons de llibertat. Això és tot el que tinc. Cançons de redempció,
cançons de llibertat, cançons de redempció, cançons de llibertat. Més mataran els nostres profetes mentre mirem cap a un altre costat. És hora ja d'escriure el llibre, és hora ja d'escriure la nostra part. Ajuda'm a cantar cançons de llibertat, això és tot el que tinc, cançons de redempció, Catalanes i catalans, empenyeu. Gràcies per fer-ho. Continuem endavant, sempre endavant, per Catalunya i per la vida. Ja sé que és molt a prop el meu final, sé que m'espera, ja ho sé, però no tinc por. Per mi serà una altra frontera, jugant tot ho he perdut, no es pot pas dir que he estat exemple i vist com he volgut, com he fet sempre. L'amor no ha estat res més que uns bons moments que he pogut viure. Cap d'ells no ha fet després que jo deixem de ser ben lliure. Voltant he vist mig món i encara tinc el cor alegre i fa la roda món com he fet sempre. Si és que he sofert, si és que he plorat, no ha estat per res ni me n'he donat. Només hi après a ser feliç, i si avui és un dia gris i avui no em pot, el faré blau com he fet sempre. Soc una dona determinada a aconseguir la independència de Catalunya i a fer-ho amb la vostra força, que és la meva força. Fem-ho junts, fem que passi el que no ha passat mai a Catalunya. Fem història, fem-la junts. I avui que et puc fer una cançó, recordo quan vas arribar amb el misteri dels senzills, els ulls inquiets, el cos altiu i amb la rialla dels teus dits vares omplir els meus acords amb cada nota del teu nom, Laura. M'és tan difícil recordar
quants escenaris han sentit. La nostra angoixa per l'avui, la nostra joia pel demà. A casa enmig de tants companys o en trist exili mar enllà, mai no ha mancat el teu alè, Laura. I si l'atzar et porta lluny, que els déus et guardin el camí, que t'acompanyin els ocells, que t'acaronin els estels, i en un racó d'aquesta veu, mentre la pugui fer sentir, hi haurà amagat sempre el teu so, Laura.